Comencen a declarar davant el jutge 4 dels 5 detinguts per la desaparició de Núria Esther Escalante. Els arrestats, tots ells estrangers, tenen edats compreses entre els 40 i els 60 anys. Han arribat els jutjats d'Eivissa des dels calabossos de la Guàrdia Civil. Són allà des de dilluns vespre i els agents han esgotat les 72 hores que marca la llei per mirar de tenir més detalls que esclareixin la ubicació de la dona. S'investiguen si les restes d'ADN trobades a la casa ocupa de Sant Antoni corresponen a la desapareguda. Bon dia. No deixem a Eivissa perquè a l'Hospital de Can Missa s'han detectat per primera vegada en 20 anys el consum d'una droga coneguda com a pols d'àngel. Sí, aquest potent anestèsic dissociatiu té efectes semblants als de la ketamina, amb fortes al·lucinacions. Feia dècades que no se'n tenia notícies. El Servei de Tot Psicologia de l'Hospital Eivissenc n'ha tractat dos casos aquest estiu. La confirmació està enviat al Ministeri de Sanitat. Menorca demanarà demà a la Comissió Europea convertir l'illa en un territori europeu pioner en la implantació i el desenvolupament d'energies renovables, tot quan un grup d'experts alerta de possibles efectes cancerígens en les emissions de la central tèrmica de Maó. I novetats en el cas Cursac. El jutge ha arxivat la investigació per delicte fiscal contra l'empresari de l'Oci Nocturn. L'agència tributària, en un informe recent, assegura que no s'han trobat proves de frau a l'agenda pública, com assegura la Policia Nacional. La patronal del lloguer turístic denuncia davant els tribunals la zonificació de Mallorca i de Palma. Abtur considera que el Consell Insular i l'Ajuntament no tenen arguments jurídics a l'hora de prohibir l'arrendament vacacional. El consistori defensa la mesura com a justa i efectiva. I els esports, Jorge Lorenzo i Joan Mir, continuen posant-se a punt amb les seves noves motos. Sí, els dos pilots de MotoGP continuen aquest test de pretemporada que acaben avui, precisament al circuit de Jerez. A poc a poc van adaptant-se a les seves noves màquines. Lorenzo millora dia a dia amb Honda i s'acosta als registres del seu company, el campió del món Marc Márquez. També progressa el debutant Joan Mir amb Suzuki, tot i que ahir va patir una caiguda forta. Ell està bé, però així com veig va quedar la moto. El Mallorca té capacitat i marge econòmic per reforçar l'equip al mercat d'hivern. Ho assegura el conseller delegat Maeta Molango. Explica que si han de fitxar, ho faran sense perdre el cap. Ho ha dit a la presentació del nou vi del Mallorca. I a la Lliga de Campions, Barça i Atleti de Madrid compleixen amb l'objectiu de la jornada. Victòria blaugrana 1-2 contra el PSV i pas a vuitens com a primers de grup. Victòria de l'Atleti de Madrid per 2-0 contra el Mònaco, que serveix també per certificar la classificació per la pròxima ronda. I avui analitzarem les darreres informacions que ens arriben sobre la gent gran aquí a les Balears. Destaquen que el 15% de la població illenca és major de 65 anys. Són 230.000 persones i la majoria viuen a zones urbanes. I els experts calculen que l'any 2066 ja arribaran a ser un terç de la població, ja que augmenta progressivament l'esperança de vida. Aquesta informació recull a l'anuari de l'envelliment que s'ha presentat avui.